Bueno, pues en aquestes fetges en les que tots fem un balanç de la nostra vida personal, pues també des de l'Ajuntament ens agradaria fer un balanç de lo que ha sigut el 2016. Crec que este poble, el 2016 ha sigut un any molt positiu. Hem tingut obres importants i necessàries, com sempre són les obres de canvi de clavegueram, desaigües, aigua potable, com han sigut el carrer La Nòria, el carrer La Moleta, el carrer La Folla, que això millora la xarxa de distribució i evacuació d'aigües pluvials, perquè hem aconseguit dues coses: aigües negres per un costat i aigües pluvials per l'altre. També ens agradaria destacar obres com, més que obres, actuacions com el taller d'empleo. Crec que el taller d'empleo ha sigut una experiència que per primera volta el nostre poble ha pogut accedir a aquest tipus de subvencions, i crec que hem aconseguit fer moltes xicotiues i obres en el poble de manteniment, de millora de servicis i de més, i al mateix temps donar ocupació a les nostres veïnes i veïns. Després, podríem ressaltar les grans obres fetes en el poliesportiu municipal. D'aquestes podríem dir que el canvi d'il·luminació, possiblement siguem l'únic poliesportiu que tinga tota la il·luminació en LED, amb la qual cosa això ens permet tindre un ahorro lumínic d'un 70% i una millora en tot el que són les nostres instal·lacions en quant a utilització per la nit. Al mateix temps, seguint en el projecte dotacional de lo que és la nostra piscina climatitzada, hem acabat i posat en funcionament el que és el gimnàs, que això complementa el que és aquesta gran instal·lació, que junt a la pista de pàdel podríem dir que ara havíem d'adequar el nom i posar-li complex esportiu de l'alqueria, perquè tenim piscina coberta, poliesportiu, gimnàs i pista de pàdel, tot això en un mateix recinte, i que li dona més diversitat a l'hora que la gent pugui vindre a passar o a fer esport en la nostra localitat. Bueno, i ara pues, ja per acabar aquestes paraules i aquest executiu resumen de lo que és l'activitat i aquesta gran activitat que tenim durant tot un any, pues, només em queda que aquests dies en què tots ens reunim i en la família, en els amics i en tots els nostres veïns, però ho passem de la millor manera possible, sempre en el record d'aquells que ja no estan amb nosaltres, però també en el pensament en el futur de que l'any pròxim siga un any ple de felicitat. De veres que m'agradaria que des de l'Alqueria a tota la gent que ens veu per TVA poguera desitjar-los ixa, allò tan desitjat per tots. Bon acord de salut i bones festes. Des de l'Ajuntament de l'Alqueria i en nom de tota la Corporació Municipal m'agradaria desitjar-vos que aquests dies es passem en harmonia com deuríem passar tot l'any, però al mateix temps són dies senyalats, són dies d'ajuntar-se, són dies de conviure, són dies de compartir, són dies de parlar d'il·lusions, són dies de recordar aquells també que no estan amb nosaltres, però sobretot m'agradaria, com acabar aquestes paraules, desitjar-vos bon acord de salut, allò tan precís i necessari com és la salut, per a que tots els desitjos que tinguem es facin realitat.